a Francisco Franco Bahamonde per també contravenir l'article 15 de l'esmentada llei. Senyor secretari, per part del grup popular volíem presentar una esmena a la totalitat de veu. Acollim també a el que en altres poblacions s'ha fet, entenem que en un sentit de responsabilitat política, perquè tots els grups també l'han votat a favor, i era vincular l'acceptació de la moció que presenta més el Xemesí a l'acceptació, conforme s'ha fet en altres localitats, hem dit, a la retirada del nom de País Valencià a l'avinguda que tenim en aquest poble. Crec que no parlem de ninguna novetat, això s'ha fet recentment, fa un mes. Entenem que si la legislació marca en aquesta sentència que vostès argumenten que s'ha de rebatir i s'ha de llevar aquests títols honorífics a aquesta persona, entenem que el que és País Valencià, segons la sentència que fica el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, s'ha de tindre en compte també i ajustar-nos a aquesta legalitat. La proposta nostra és acceptar-la vinculant, conforme estem dient, que s'accepte també el canvi de denominació d'Avinguda País Valencià per Avinguda Comunitat Valenciana. Acollim la sentència antenomenada del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. Molt bé, gràcies. Doncs anem a fer el debat únic pel punt i per l'esmena a la totalitat que se fa i després ja votarem per separat cada una de les parts. Intervenció sobre aquest punt? L'esmena a la totalitat i el punt. No, l'esmena a la totalitat íntegra i després se votarà per separat. Sol·licitaria del secretari un aclariment i és que si s'aprova l'esmena a la totalitat, si també se vota l'altra esmena, la nostra esmena, entenc jo que no. No, bueno, si s'aprova l'esmena a la totalitat cau ja la moció. Molt bé. Els he de dir que no me sorprenen perquè nosaltres això ho teníem previst. Jo he advertit als meus companys que anaven a fer una xua similar, no sabia exactament per què volien canviar el cromo, però pense que s'equivoquen i s'equivoquen fortament. Nosaltres, per suposat, no anem a acceptar això. És a dir, miren vostès, el tema del reconeixement de Franco és una qüestió de legitimitat, de legalitat, però sobretot d'higiene democràtica. És a dir, el tema dels nomenaments de Franco no se pot barrejar en cap altra cosa, perquè estem parlant de que l'Ajuntament del Xemesí franquista, en el seu moment, li va atorgar uns títols a un personatge sanguinari, a un dictador que va ser el causant de la mort de moltíssimes persones i era un ajuntament no democràtic i el senyor del qual estem parlant és un ajuntament no democràtic. Este ajuntament, podem n'hi haure dretes, esquerres, centres, el que vulguem, però així ens hem d'identificar tots els que estem així, ens hem d'identificar com a demòcrates. I, per tant, no tindrien que tindre cap problema en votar una esmena o votar el retirar el títols honorífics mal donats a Franco per si a soles. No tindrien per què. Si vostès volen plantejar el canvi de l'Avinguda del País Valencià per Comunitat Valenciana o per Comunitat Valenciana, estan en el seu dret de fer-ho, però haver-ho fet vostès per la seva iniciativa. Què tenen que veure Franco en el País Valencià? La legalitat, vostè ha llegit la sentència del Tribunal Superior que parla de lo de Comunitat Valenciana i País Valencià? El que diu aquella sentència és simplement que el terme País Valencià no és una denominació que se puga estar en uns estatuts, punt i final, però pot estar en un carrer com està en el nom del Partit Socialista del País Valencià. Pot estar on vulgui, no és un terme il·legal, no és un terme anticonstitucional, no és el terme oficial. Però sí el que estem parlant és de la barrera entre els que estan al costat de la democràcia, els que creuen fermament en la democràcia i els que no. I vincular això, vostès, un tema a l'altre, és simplement, això sí, voler fer demagògia.
Vull dir, vostès tenen que votar si Franco volen que sigui alcalde, sí o no, amb independència de l'altre tema. Tenen la majoria absoluta per a poder separar-ho en una moció separada i en el plenari que vulguin aprovar-ho. Això és el que vostès van a fer. Però, des de luego, jo li puc assegurar que més Algemesí no va entrar en eixa trampa. El que vostès diuen, a més, ha passat en Xàtiva. En altres pobles no ha passat, perquè algun altre poble recentment del Partit Popular, si no recorde mal, també va llevar els títols a Franco sense entrar en aquest xoc que a mi em sembla que embruta a els que ho presenten. Vostès facin el que vulguin, però nosaltres no anem a entrar en aquest joc. Vostès sabran on se situen i quines explicacions van a donar. Per què? Perquè vosaltres el que estan fent és pervertir el sentit del xoc democràtic. És a dir, vostès no volen pronunciar-se claríssimament en contra dels títols de Franco, que és el que així estem debatent i estan utilitzant la seva majoria absoluta simplement per a mesclar coses que no tenen que veure. I això a mi em sembla èticament reprovable. Serà legal, però em sembla èticament reprovable, perquè així hem vingut nosaltres a parlar d'un tema que hem proposat nosaltres i vostès podrien haver proposat perfectament, perquè aquesta moció està presentada el dia 7 o 8 de gener i si volien tractar aquest tema podrien haver-ho fet. A més, es recorde, perquè jo vaig estar en aquest plenari, que vostès ja intentaren fer això, canviar el nom de l'Avinguda del País Valencià per Avinguda de Martí Domínguez. I aquest plenari estigué ple. I estigué ple no per gent de partits polítics, estigué ple per part de la gent dels veïns. I ara, en nocturnitat i alevosia, volen fer-ho. Jo els dic, allà vostès, però des de luego en nosaltres no van a comptar. Ara, com a mínim, lleven el títol i aquests títols d'alcalde honorífic i de no sé quantes coses a Franco. Però eixa xua, la veritat, és que diu molt poc en favor de vostès, però molt poc. Molt bé, gràcies. Alguna altra intervenció? Té la paraula el senyor Pere. Bé, anem a veure. Esta xua ja us va eixir mal, com recordava el meu company, i es va eixir mal perquè la pròpia família de Martí Domínguez no va estar, i recorde que se va enviar per part del seu fill un correu al regidor de Cultura, que si d'això caldria tornar-lo a llegir perquè mereixia la pena. Anem a veure. Tot el poble, molta gent, on va omplir la sala, com se recordava ara mateix, demanant que això no se canviara. Comparar el que diu una sentència que obliga a fer això en el nom del País Valencià en un carrer no té cap trellat, cap ni un. I cal recordar que al preàmbul de l'Estatut d'Autonomia segueix utilitzant-se aquest terme, País Valencià. Per tant, encara que no siga la denominació oficial, és un terme que està també en l'Estatut d'Autonomia. No vaig entrar més perquè si abusen de la majoria absoluta per a mesclar les dues coses, jo quasi apel·laria a la consciència personal de cada un dels 11 membres de l'equip de govern per a que no caiguen en esta i se desmarquen no recolzant-la, perquè comparar una cosa amb l'altra no té nom. No té nom. Entenc que el que està demanant-se en aquesta moció és no només legal, sinó necessari per higiene democràtica. Tot i que val a recordar que la gent ara no està en aquests temes, perquè la crisi està ahí i n'hi ha problemes més directes. Però, com dic, és qüestió d'ètica, de posar les coses en el seu lloc i de justícia. No mesclen, per favor, els dos temes. Els demane que retiren la moció, l'esmena, i si així no ho fan, apel·le a l'ètica personal de cada un dels 11 membres de l'equip de govern
a que no mescle dues coses que no són comparables. Molt bé, gràcies. ¿Alguna intervenció més? Té la paraula la senyora Marta. Gràcies. Jo subscric plenament tot el que ha dit Josep i tot el que ha dit Pere. Em sembla que no sé, és que la veritat a mi m'ha sorprès, Josep, és veritat que abans ho havia comentat, segurament el tema de la moció de Franco ens fan alguna jugada. Jo la veritat no ho esperava. Podia no esperar-me el vot, el sentit del vot del Partit Popular, o podia no esperar-me la defensa en favor o en contra, però això, comparar un dictador que va matar gent pel simple fet que no pensaven com ell, és a dir, una persona que va accedir al poder després de guanyar una guerra de manera totalment injusta, que va establir un règim dictatorial i que ell era prou per a decidir qui podia viure i qui devia morir, comparar això en què tinguem així en Algemesí un carrer que es diga Avinguda del País Valencià, em sembla que l'única cosa que fa és retratar els 11 membres del Partit Popular d'aquest Ajuntament. Perquè mira que els costa despullar-se d'aquestes coses. Es costa despullar-se d'allò que, honestament ho pense, serviria per a, efectivament, demostrar i consolidar que vostès són un partit democràtic, però a més demòcrata. Perquè no és el mateix ser democràtic que ser demòcrata. Vostès són democràtics perquè concorren a unes eleccions per accedir al govern, perquè així no són com estan establertes les regles del joc. Però el que és demòcrata és el que es creu la democràcia i el que la practica. I utilitzar com a excusa no hem votat a favor la moció de retirar-li aquests títols a Franco perquè vostès no han votat la moció de llevar-lo del País Valencià, és agafar-se, com diuen en castellà, a un clavo ardiendo. I és demostrar el que veritablement són. Perquè jo crec que aquesta moció no té discussió alguna. És que no té però. És que este senyor era un dictador que matava a persones que no pensaven com ell. I així, ningú partit polític des que estem en aquest Ajuntament matem a ningú que no pensa com nosaltres. Fem ús de la paraula i no de les pistoles per a defensar les nostres idees. I a vostès els aniria molt bé, d'una vegada per totes, despullar-se de tot això i demostrar de veres a la gent que vostès són un partit no només democràtic, sinó també demòcrata. I que ja no comparteixen tot això. I que això forma part d'un passat fosc, negre i penós de la història d'Espanya, del qual la gent que és de dretes, perquè té una concepció del món liberal o conservadora, no té res a veure en tot allò. I jo entenia que el Partit Popular era això, un partit de dretes demòcrata, però després de veure aquesta jugada tinc els meus dubtes. Tinc els meus dubtes, perquè vostès el que tindrien que haver fet és sumar-se a aquesta moció, que això hagués estat aprovat per unanimitat, i jo crec que tots els ciutadans d'Algemesí això ho hagueren entès i ho hagueren aplaudit. Però després d'embarrejar això del País Valencià amb llevar-li els títols honorífics a Franco, jo avui tinc els meus dubtes de que vostès siguin demòcrates. I són dubtes que estan recolzats no per una opinió meva, sinó per el que vostès acaben de fer. Jo li pregue al senyor Enrique, com a portaveu del Partit Popular, que es replantegi el que ha fet, que si vol presentar la moció de llevar País Valencià el que vostè vulgui, que ho faça, però no a costa dels títols de Franco. No a costa dels títols de Franco. De veres, els ho dic de veritat. Facin, recapaciten, facin un exercici de reflexió profunda, que crec que el necessiten, i sumen-se a això. Gràcies. Bé, bueno, heu estat de veritat molt esplayats. Quasi que me convenceu de que nosaltres anem a votar en contra de que se retiri això. Quasi mos convenceu, però no, esteu pegant-li la volta a una cosa que jo crec que és d'evidència, de que així estem dient que anem a retirar aquests títols i ningú està dient que la persona a la que se li van a retirar siga un héroe. Ningú. Mos esteu fent parèixer com assassins. Com a que estem a favor de lo que se va fer en aquesta dictadura.
que pot ser blau o pot ser roig, ni estem a favor de lo que es va fer ahir, ni en l'altre bando. Ja estic fart de dir-ho, així ho hem dit moltes vegades. Lo vostre és dividir. Lo vostre és dividir, lo d'estrès. Lo vostre és dividir, perquè així tenim tots pares, mares, cosins, germans, abuelos, que tenen familiars que el passeillo els es pega un roig. O no? Jo crec que algú que està sentat en el vostre grup ne tenia. Esteu dividint, l'únic que sabeu fer. I damunt vaig més allà i vaig a intervindre una vegada només. I vos diré el per què. He vist una posta en escena de la portaveu del PSOE espectacular, traguent ahir de tot. Tots els artilugios que t'he vingut en gana i ho ha fet molt bé. Per dir que la Comunitat Valenciana governada per Fabra és una caca, perquè està governada pel Partit Popular. Veig a veure si no té crisi la comunitat andalusa, que crec que no està al Partit Popular. Quasi li guanyes a les presentacions que fa Josep, que també són molt espectaculars. Però hasta en això estic d'acord. Hasta que se gaste el temps d'este plenari, que estem així representants del poble, en parlar coses que tinguin certa profunditat, encara que estem parlant de govern espanyol i estem parlant d'alta política, que tu per això vals. I tu també, Josep, encara que digues que eres un partit minoritari, te va molt l'alta política, arribaràs lluny en política. Arribaràs lluny. Doncs en això estic d'acord, hasta en això. Hasta que feu política d'altos vuelos i no pergam el temps, sinó que així la debatim. Te dieu d'anar al Congrés de Diputats, però bé, així t'aten coses del poble. I això és el que me fot a mi. Estar gastant este temps, que tu te l'has gastat anant a l'arxiu, conforme te'l pots gastar anant a la fira. Me pareix molt bé. Però gastar temps, ja no dic del funcionari de l'arxiu perquè te buscaries tu soles, però ocupar temps altra vegada d'este pleno en este debat, altra vegada la crispació, vinga, home, va. Siguem més democràtics i més madurs. No retrotraguem. És que mos agrada la cosa rància. És que estic fort de tratar això, vos parlen el cor. Tu tindràs familiars que li pegaria el passeillo, el de dretes, pues igual jo ne tinc que li pegaria el passeillo i el tira a la nuca, pues el roig. I què és? Que tenim que fer això? Retrotraure-ho. Jo no m'estic llegint a tu personalment. Fas el favor de respetar el torn d'intervenció. Jo el que diria és que se cenyirem a coses del poble. Una cosa, recordeu, i davant del públic que ho dic, que en ningú moment hem dit que no anem a votar en contra. En ningú moment. El que sí que diguem és que si s'atenem a la legalitat, doncs atenem, ja ho fem. Ja ho fem. Tu, Josep, has dit que no se diguen escoletes. Això ho digueres en la comissió perquè la llei obliga que se diguen escoles municipals infantils. Coi, s'ha ajustat a la legalitat. Si heu dit una sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, vosaltres heu dit, crec que els tres grups en les vostres intervencions, País Valencià, País Valencià. Jo no ho he dit mai, que no digueu País Valencià. Jo no me clave en aquestes menudències. Jo me clave en parlar en coses que heu dit ahir, i l'amic Pau està molt acertat. Me pareix ridícul parlar del mercat quan hi ha coses tan importants com parlar de l'ordenança d'ajudes socials. Això és el temps que hem de dedicar així. Ahí sí que vos vull fer política, ahí sí que vos vull veure, com has fet tu. Fer política en les ajudes socials del nostre poble, no altra vegada en 40 anys enrere, en 40 anys de dictadura, en els morts de Franco i en els morts de Rojo. No parle més i no vaig a fer més intervencions si no me casqueu molt. Que piquen les mans, facin el favor de respetar, si no se n'aniran fora. Que crec que he sigut molt explícit. Siguen respetuosos ambos. I si vosaltres feu intervencions, jo la fe de cor, no la fet política, com més de vosaltres l'heu fet, la fe de cor, perquè ja està bé, home, t'han de retrotraure tu. Jo en el mercat puc estar d'acord que el retragau, en el casino, el que vulgueu. Però, hombre, ja està bé, home, ja està bé. Pregaria a una part i altra i al públic que no es pot fer, i el que no siga per estar així, li pregaria que abandonara si no saben mantindre sense aplaudir. Moltes gràcies. Altra intervenció? Té la paraula el senyor Josep. Anem a veure. La teva intervenció, Enrique, parteix d'una premissa que és absolutament falsa. El tema que nosaltres hem presentat sí que és del poble, perquè estem parlant d'un acord que pren l'Ajuntament del poble, l'Ajuntament no democràtic, però és un tema que ens afecta. És a dir, nosaltres tenim clar que no és compatible un Ajuntament democràtic en el manteniment d'aquestes distincions a un dictador. No sols ho tenim nosaltres clar, sinó que ho té clar una jutgessa que li obliga
a fer això mateix li obliga a l'Ajuntament de València. I li obliga perquè ho diu ella en la sentència. Diu que el mantenimiento de la mención honorífica concedida por el Ayuntamiento de Valencia al general Franco resulta incompatible con la voluntad del legislador constituyente de 1978. Ho diu ella. I això és el que nosaltres estem fent així, fent política local. I no estem parlant, en realitat, sempre, possiblement tots tenim el defecte de tindre ahir res a fons el tema de la Guerra Civil, però estem parlant de que el senyor Vicent Ramon García i Mont no pot compartir el títol d'alcalde en Franco. No pot. Perquè és que Vicent Ramon és democràtic i Franco no ho era. Això està clar. I el que no podem fer és mesclar el tema d'una il·legalitat, com és el manteniment d'aquests títols, en el tema d'una suposada il·legalitat, que pot ser tu ho consideres o no, però que és un tema absolutament diferent. És que no podem mesclar xurres amb merines. No, no se pot. És un xoc pervers. És un xoc pervers. Per què has escollit aquest tema? Per què no has escollit un altre tema? Per què no tractem ara també d'altres irregularitats o il·legalitats que puguen donar-se així? No, això no és. És a dir, vosaltres, el que teniu que fer és anar a cara descoberta com el que sou, perquè sou demòcrates i esteu en un sistema democràtic. I si vos ha plantejat aquest tema, doncs accepteu aquest tema. No barregeu aquest tema en un altre, perquè el que voleu és solapar i encobrir un tema en un altre. No té cap sentit. Podem discutir sobre la legalitat o no del terme País Valencià i jo estic disposat a fer-ho, però no en aquest moment. Quan vulguis, Enrique, però no en aquest moment. En aquest moment hem vingut així a parlar del tema que anem a retirar els títols a Franco. I jo el que no vaig a fer és a caure en el vostre joc. Això no pense fer-ho. Ho tinc claríssim i em sembla indigne la vostra proposta. És més, en la Junta de Portaveus jo vaig dir que si volíeu aquesta moció se podia haver fet institucional i podria haver fet i haver estat jo disposat a negociar la part expositiva, tot el que vulguereu. Jo ho vaig dir, en la comissió informativa. En la comissió informativa ho vaig dir. Vos vaig donar aquesta oportunitat, no diguereu res, sempre feu el mateix, voteu i s'absteniu. Per què no ho diguereu això allí? Per què no fareu València i diguerem, fem això? Haver entrat en un diàleg. Ni en la Junta de Portaveus heu tingut el valor de dir-ho. És que heu sigut covards. Ni en la Junta de Portaveus. No ho heu dit. És que no ho heu dit. És que per ahí no entra. 3 minuts de temps. Gràcies. Alguna altra intervenció? Té la paraula el senyor Pere. Bé, anem a veure. Esta moció que inicia el debat, ve a partir de la llei de memòria històrica, per la que Esquerra Unida va treballar moltíssim i va pressionar moltíssim quan estava el senyor Zapatero al govern, i gràcies a ella, gràcies a aquesta llei, ve aquesta sentència que obliga l'Ajuntament de València i que jo entenc que ens obliga també a nosaltres. N'hi ha que dir que no s'ha dit en la primera intervenció per part de ningú que en la comissió informativa nosaltres demanàvem que s'afegira un quart punt a la moció que demanava que se substituïra la placa que hi ha a l'antic saló de plens o que se llevara això o que se substituïra el que allí diu per exemple la declaració de la UNESCO de Patrimoni Immaterial de la nostra festa i que això ho mantenim i que el missatge Messi havia acceptat. Clavar el País Valencià en el mateix sac és el que s'han discutit. Jo no he dit en cap moment que vostès estiguin en contra d'aprovar la moció. El que ha parlat, tot el que s'ha dit, ha sigut en contra de mesclar dos temes que no tenen res a veure un en l'altre i que un és de legalitat, a més de justícia, i a més d'higiene democràtica, com ja hem dit, i l'altre, encara que no sigui una denominació oficial, i la denominació oficial sigui la que és, la que vostès utilitzen, la Comunitat Valenciana, torni a dir que sí que està en el preàmbul de l'Estatut d'Autonomia. I per tant és perfectament legal que allò estiga en partits, en sindicats o en carrers. Crec que per la seva banda estan utilitzant un subterfugi per no tornar a discutir en este plenari el canvi de nom d'aquell carrer. Perquè
si no ho fan així, se van a tornar a trobar en la protesta i en la postura en contra de no només la gent que allí viu, que així no ho van manifestar quan ho intentaren per primera vegada, sinó de molta gent del poble, visquen on visquen. I això és, com dic, un subterfugi, és una trampa que estan fent-nos als veïns del poble que no estem per aquest canvi. I sobretot a molts dels que viuen en aquest carrer que se manifestaren, i vostès ho saben ben bé, claríssimament en contra del canvi de nom. Claríssimament en contra del canvi de nom. Estan timant-los a d'ells i a tots els altres. Per això insistix una vegada més. Demane als 11 regidors de l'equip de govern que, per favor, tinguen la decència de no recolzar aquest canvi en aquesta moció que ara discutim. Gràcies, senyor alcalde. Una qüestió d'intendència, diria jo, perquè el Partit Popular ha condicionat el seu vot a l'acceptació o no de l'esmena a la totalitat de la moció. El grup que presentava la moció, no és això el que ha dit? Però no, dic que vostès han condicionat el seu vot, he entès jo, si no em corregís, a que el grup més algemesí acceptara l'esmena. No, nosaltres hem fet una esmena a la totalitat. Per tant, nosaltres hem fet una esmena a la totalitat de la moció, que acceptarem el que se demana en la moció del grup més algemesí, si s'accepta, està vinculat a aquesta proposta nostra, si s'accepta a el que nosaltres demanem, que és l'aplicació de l'altra sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. per tant, sí que és el que jo estic dient. Si s'accepta, és un condicionant. Clar, si s'accepta, és un condicionant. Estan condicionant el seu vot a l'acceptació o no de l'esmena. Per tant, si es vota l'esmena i l'esmena és aprovada... Els punts que nosaltres volem que se voten són... Deixeu-me que jo sé l'esmena que estic ficant, que és de botxe, que el secretari no la sap. Si l'estic dient jo ara, com la té que saber. Estem dient que la nostra proposta és votar el primer punt que se refleja de llevar els títols i la segona, votar també el canvi. No la condicionem, la fiquem damunt de la taula perquè se vote la nostra proposta. Correcte? Però, clar, exacte, això és el problema. Home, claro, s'ha de votar per separat. Tu t'has sentit? Fica't el micro, per favor. No estava a la comissió. Entonces s'ha parlat també, que ho ha presentat Pere Blanco, que s'havia demanat afegir a la moció original una cosa que era el canvi de placa. Entonces la pregunta és si això és de veres i si en l'esmena a la totalitat que inclou aquest punt també s'està votant llevar la placa o no. És que no ho tinc clar. Nosaltres hem dit clarament que anem a votar en la proposta i que me disculpe el meu company, crec que no t'ho he explicat en claritat abans de vindre al plenari. Dos. Una, llevem els títols que se refereix a la moció de Més Algemesí. Dos, canviem el nom d'Avinguda País Valencià per Avinguda Comunitat Valenciana. La tercera que va ficar Esquerra Unida no la acceptem i no la fiquem a la nostra moció. Per vist, el resultat de la votació serà que se lleven els títols a Franco i que se lleva el nom de País Valencià. Aquest és el resultat de la votació. El resultat, si s'aprova la moció conjunta, és el que estem dient. Tu imagina't una moció que se presenta així. Clar, però si això o no és això. Per tant, sí que... és el que jo estava dient. Bueno, perdó, anem a seguir, és dir, la part de la moció, la part de la moció nostra és que s'accepta tot el que diu la sentència de llevar lo de Franco i després nosaltres en això fiquem que se canvie el nom de País Valencià per Comunitat Valenciana i no n'hi ha res més, que això és l'esmena nostra i no té res més.
Són dues mocions. Se votarà la moció que n'hi ha permès al XMC i se votarà l'esmena que n'hi ha per nosaltres. Bueno, el secretari és que al final... Després de 35 anys d'exercici de la professió, la veritat és que... Bueno, si és una esmena a una moció, es segueix el procediment que diu el ROM i el reglament del ROM. És a dir, se discuteix l'esmena i se vota l'esmena. Si l'esmena s'accepta, s'incorpora a l'altra, i si no s'esmena, i si no s'aprova l'esmena, se vota la moció, perquè al final ja no... Pareix que s'ha convertit una moció a la totalitat en una esmena últimament, segons s'estan explicant. És que no entenc. Si és una esmena... I per tant decau l'altra esmena. L'altra moció. És que això és el que voldria saber, de què estem parlant. Però és una esmena que se fa que no cau res. És a dir, si s'accepta l'esmena nostra, ja no se vota el punt, la moció vostra, i si no, se vota una cosa i se vota l'altra. I el secretari està dient-ho molt clar. Jo no sé... No? Una esmena d'afegir. Si és una esmena a la totalitat, el punt de la moció queda anul·lat per l'esmena que vosaltres presenteu. Això era en el principi, Claro. estava així, ara... Claro. No, el principi era una esmena a la totalitat vinculada a l'altre. Entonces, si guanyava l'esmena a la totalitat, decaïa la moció. Si és una esmena d'addició o parcial, doncs ja són les dues votacions de l'esmena o de la moció. Si ho acaba de dir jo i Enrique, de que nosaltres s'accepta la sentència de llevar els títols de Franco, és a dir, que s'ha dit. Una pregunta, secretari, una esmena a la totalitat se pot votar per parts? No. Dos punts no, és una esmena... Dos punts és una. És una o l'altra. És una moció. Si és a la totalitat, si és d'addició... Una qüestió d'ordre. El reglament, quan diu que n'hi ha que presentar una esmena a un punt que està en l'ordre del dia del plenari? Diu que se podran presentar in voce, com se diu normalment en l'argot d'això. Esmena és la proposta de modificació d'un dictamen o proposició presentada per qualsevol membre per mitjà d'escrit presentat al president abans d'iniciar-se la deliberació de l'assumpte. Per un ús racional del temps, les esmenes corresponguen a un mateix dictamen, de manera conjunta, sense perjudici que en el debat els grups manifesten el seu suport a determinades modificacions que es voten per separat. I també està on diu... I el ROF també diu que se podrà presentar in voce o en això, en el seu envot. Entonces, això és una pràctica parlamentària d'acceptar-se les esmenes in voce. Preguntava no la pràctica parlamentària, sinó la pràctica del reglament de funcionament municipal. Si les esmenes hi ha que presentar-les abans de començar la sessió plenària o en qualsevol moment. Se pot presentar conforme llegit abans de començar el debat del punt. Jo li estic preguntant un informe de legalitat al secretari. Entonces, abans de deliberació poden presentar-se esmenes abans d'iniciar-se la deliberació de l'assumpte. Jo l'he presentat abans de la deliberació de l'assumpte, conforme el Partit Socialista n'ha presentat moltes i no fa molt, el grup més el XMSI, esmenes in voce, se n'han presentat en este plenari. Emili, 20 anys ha sigut alcalde. I pregunte també, per una qüestió d'ordre, si una esmena a la totalitat és una moció alternativa. O és esmena o és moció alternativa.
Bueno, són les terminologies que sé, perquè així també s'utilitza la paraula proposta com a moció, i moció concretament tampoc ho és, perquè una moció és una proposta a un òrgan deliberant en què no té que anar ni en les comissions informatives, però clar, la pràctica en tots els ajuntaments, les mocions són això, mocions propostes que se presenten al plenari abans en defensa dictaminades per les comissions corresponents. Això és la totalitat, és Més que res és per clarificar si és una esmena a la totalitat i és entonces una moció alternativa o és una esmena de adició, perquè entonces la esmena de adició no anula la votació de la moció. Això és el que tenen que aclarir els proponents. Això és el que tenen que aclarir els proponents de la moció. No, els proponents ja ho han aclarit molt clar. Nosaltres acceptem el que se proposa vinculant aquesta acceptació a l'acceptació de la retirada que nosaltres hem proposat de l'Avinguda País Valencià. Jo crec que és molt clar. No és la totalitat? A veure, la pregunta és ben clara, Enrique. Esmena a la totalitat sí o no? Esmena condicionar a vincular a l'acceptació... Esmena a la totalitat o d'addició? Dis-me-ho. Que ho digui el senyor secretari. Tu sabràs que la presenta, ell no ho sap. No, és que no és el mateix, i el tractament no és el mateix. Esteu muntant-la, Esteu muntant-la. A veure, digueu, és una esmena a la totalitat o és una esmena d'addició? Perquè és que té funcionament diferent, Enrique. Jo crec que ho he explicat clarament. Utilitza termes legals. Jo crec que és una esmena a la totalitat en el que nosaltres proposem. I, a més, el senyor secretari crec que ho ha comentat. Nosaltres proposem que acceptem el que se proposa en la teua moció, en la de més Algemesí, vinculant-ho a l'acceptació de lo que nosaltres proposem. Jo ja he dit que ni se xoc no entra i evidentment no ho accepte. Doncs ja està, estem parlant de lo mateix. Esteu intentant... Bueno, jo, quan me toca el torn de paraula, perquè sos un galliner, i l'únic que dic és, mireu el rellotge, duguem 30 minuts d'este plenari que se paguen diners públics parlant d'això. Jo no l'he provocat el galliner, perdona, així s'està parlant. Bé, continuem en la intervenció que estava Marta. Això sí que no, Asensio, això s'ha desbordat. Jo tinc parat el rellotge des que t'havies quedat parat. No, gràcies, però jo simplement volia aclarir això. Jo entenc que és una esmena a la totalitat que si es vota i s'aprova, la moció de més Algemesí cau. I per tant nosaltres no estem d'acord en això. Res més, gràcies. Jo no vaig a gastar ni un minut més dels diners de tots nosaltres i dels ciutadans parlant d'aquest tema perquè crec que ha quedat sobradament demostrat de lo que són capaços els polítics de fer quan no ens dediquem a lo que tenim que fer, que són insultar-nos, dir-nos que som covardes, que tenim poca higiene democràtica, total, remontamos a una cosa... Asensio, està en el seu torn de paraula i no, està parlant en el seu torn de paraula que té. Entonces, degueu de respetar. No estem en el galliner, no? Hem tornat a reiniciar... Sí, jo crec, si tu no estàs en este plenari perquè estàs pensant en la Mona Pasqua, però estem i hem dit que es comencem i que reactivem el temps de Marta i ara està en la seva intervenció. Entonces, respetem les intervencions de tots. Molt bé, doncs passem a votar l'esmena. La moció que se presenta. Anem a presentar l'esmena que ha presentat primerament Enrique i després la moció. No.
Doncs votem l'esmena a la totalitat. No n'hi ha que votar-la. Vots a favor, 11, i el resto no estan. No, ja s'ha acabat. Si no n'hi ha res més, ja donem per concluït el plenari. Si n'hi ha... Juan? Falta pres i preguntes, no? Ha passat ja, sí. Ara està el públic. No, el democràtic és l'abandonar la sessió plenària perquè és el que ho vol o no. Digues, Juan.